Doncs mira, es va donar el cas que van tirar una bomba que ens va tocar de ple a casa nostra. I va matar aquesta nena que jugàvem junts. I resulta que la meva mare i jo vam quedar d'una manera que una viga de les que hi havia de la casa, per la mateixa runa, estava emparada que no toqués ben bé terra i vam quedar allà sota. Però vam ser la meva mare i jo només. El resto van quedar morts. És el fragment del documental sobre la Guerra Civil en què diversos testimonis expliquen els bombardejos a Cardedeu al gener del 1939. En total, els dies 24, 25 i 26 d'aquell mes, 8 cardedeuencs van perdre la vida a causa de les bombes. I quan van venir a bombardejar, que van bombardejar els ponts i la via i l'estació, vaig posar allà amb una regadora i semblava que et caia el clatell. No sabia què era això de que et bombardeixin, eh? És un dels punts més emocionants del documental, fet juntament amb l'Associació de Jubilats de Cardedeu sobre la Guerra Civil, que s'estrena aquest cap de setmana i que ha estat possible gràcies a l'aportació de 152 mecenes. Va ser una campanya de micromecenatge engegada el mes de maig de l'any passat amb l'objectiu de recaptar diners per donar un impuls econòmic a Ràdio Televisió Cardedeu. Per aquest documental s'han entrevistat 26 cardedeuencs que expliquen diferents episodis en aquells 3 anys de guerra: la crema de l'església els primers dies després de l'alçament, l'exili de l'alcalde republicà, els joves cridats en el front, l'experiència d'un soldat a la batalla de l'Ebre, la gana, la repressió i l'entrada de les tropes nacionals el 29 de gener del 1939, que es va anunciar fent repicar l'única campana que quedava a l'església. No és un documental històric, és un documental de testimonis. El relat dels fets s'explica únicament amb la veu dels 26 entrevistats. Tenia por, però la mateixa atmosfera, el fum de la pólvora, tot el neguit, tot et portava una espècie de boira que no tenies por i tenies por. Ja tu no ets ningú. Al documental, la música és també inèdita i feta expressament pels músics de Cardedeu, Xavi Fort i Marc Maestro. L'estrena serà aquest dissabte a les 12 a l'Esbarjo Verdi, una sessió especial reservada pels mecenes que van fer possible el projecte. Es farà un segon passi diumenge a les 5 de la tarda amb entrada gratuïta per tothom.